Bueno, opino que es un horror y que, bueno, el lado bueno es que hay que caminar más. Bueno, em sembla que són bastant poc oportunes i una mica abusives, donada la situació general. Home, és una mica un abús, no? Jo penso que promouen que no anem en cotxe, al transport públic i tal, i mentrestant ens està pujant cada cop més. Vull dir, al final haurem d'anar, pues, a peu, a tot arreu. Bueno, en general no crec que sigui correcte per la situació general que es viu i que realment no es justifica molt la pujada en relació a això, en el que la gent en general està patint una situació de crisi. En general es paga menys, el sou mínim és cada vegada menor i bueno, no fan les coses més que pujar de preu. Em sembla molt malament perquè ja és suficient car com que s'hagi de pujar més. Doncs no, la veritat, moltes vegades falla. A l'estiu fa molta calor, no crec que sigui un bon servei en comparació amb el preu. I això de comparar-ho amb els preus d'altres capitals europees, em sembla que no, vaja, que em sembla que no és comparable. Jo penso que estan bé, però clar, si el preu va pujant any rere any, doncs al final no són tan bones, no? Si les compares sempre amb el preu, vull dir, el preu va pujant, les prestacions es queden igual, que les prestacions a mi em semblen bé, però el preu em sembla massa alt. Ara mateix ho veig com un acte ja, bueno, moral, pràcticament, perquè clar, és que és una indefensió total la que tenim els usuaris, no? Vull dir, només podem que pagar i callar, no? Que no podem fer res més. I van pujant, però aquí l'únic que no puja són els sous, mentre està tot va pujant, saps? A veure, realment ho és perquè estan fent servir un servei, que és el transport, la gasolina té un gas econòmic, i estàs fent servir aquest servei sense pagar per ell. Sí, és un delicte. Ara, fins quin punt les mesures que es prenen per tractar a la gent, que a vegades, no sé, a vegades tu et pots deixar a la tarda i el que sigui, o et coles una vegada i es prenen unes mesures, pel meu gust, exagerades, sí. Però, bueno, això és un altre tema. Jo crec que, bueno, com que ells, els gestors polítics, no tenen la suficient solidaritat amb la gent que està patint, els ciutadans que estan patint, doncs és una forma de reivindicar-ho, no? Jo crec que els transports públics els tindrien que ser públics, realment, de l'Estat, i llavors uns preus assequibles. I més que t'ho dic, amb el que paguem d'impostos, podria ser que els transports públics fossin gratuïts i tot. Hem de pensar que la ciutat de Barcelona ja registrat oficialment un 15% d'atur, per la qual indica que podria haver-ne més, estan fent encara més retallades. Penseu que venim d'un pressupost prorrogat de 2012 amb un 40% menys d'inversió a la ciutat de Barcelona, cada vegada s'està invertint menys en polítiques socials de la ciutat i és imprescindible protestar cada vegada que els drets de la ciutadania es vegin vulnerats.